Amigues i amics, de segur que heu sentit parlar moltíssimes vegades de la transició espanyola, pot ser massa vegades. Què és això de la transició espanyola? Se suposa que és el període entre el final de la terrible dictadura franquista i l'establiment d'una democràcia plena. La transició espanyola se sol qualificar com a exemplar, un període de negociació, pacífic i sobretot de reconciliació. Fins i tot se diu que és un exemple per a altres processos semblants en la resta del món. I no obstant això, segur que molts de vosaltres us pregunteu, i si la transició espanyola va ser tan exemplar, com és possible que avui hi hagi a l'estat espanyol persones en les presons per causa de les seues idees polítiques? Com és possible que a l'estat espanyol se censuren llibres? Com és possible que hi hagi una Fundació Francisco Franco que rep diners públics? Com és possible que l'estat espanyol siga el segon país del món després de Camboya amb un major nombre de persones desaparegudes? I els poders públics no facin absolutament res per intentar solucionar aquest assumpte. Pot ser la transició espanyola no va ser tan exemplar, o pot ser és que encara no s'ha acabat. Vaig intentar fer un símil molt gràfic que pot ser ens pugui ajudar a comprendre el que està passant en aquests moments. Si volem passar d'un model A a un model diferent, a un model B, a través d'una transició, estarem obligats a fer conviure elements dels dos models. Si volem passar de la dictadura a la democràcia i no ho fem amb un tall, com sol passar quan hi ha una revolució, quan hi ha un colp intern, quan hi ha una guerra, és a dir, quan el dictador és expulsat, cosa que no va passar a l'estat espanyol, perquè ja sabeu que Franco va morir al llit. I això vol dir que va poder mantenir tranquil·lament el seu poder durant 40 anys, perquè tenia una estructura molt forta dins de l'estat espanyol i perquè tenia suport internacional. Al contrari que altres dictadors, Hitler, Mussolini, no va ser expulsat per una guerra, sinó que senzillament va morir. Per tant, en aquest període de transició, com podeu veure, tenim elements de la dictadura i elements de la democràcia. Si fem un tall en aquest moment, en la transició, descobrirem que n'hi ha algunes coses que encara continuen de la dictadura. Per exemple, tenim una monarquia que va ser reestablerta pel dictador. Per exemple, tenim un poder judicial absolutament implicat en el poder polític, cosa que és típica de les dictadures. Tenim el Valle de los Caídos i tenim, per exemple, el Partit Popular, un partit molt votat i que ha tingut grans esferes de poder i que va ser fundat per exministres franquistes de la dictadura. És a dir, que en la transició conviuen elements dels dos models. Tenim unes eleccions lliures, podem votar, tenim uns governs autonòmics, però encara queden moltíssimes coses de la dictadura. El problema és que aquest període de transició s'ha quedat ahí, s'ha quedat congelat i no hem arribat a establir aquesta democràcia plena. Tinc ací un pot ple de fang. Imagineu que això és la dictadura i volem anar cap a la democràcia plena, l'aigua clara. Òbviament, si no podem canviar un pot per l'altre, si hem de fer una transició, haurem de fer una sèrie de processos. Molt senzill. Agafarem la dictadura, posarem l'aigua clara de la democràcia i començarem a treballar. Este és el període de transició. Hem eixit de la dictadura, però encara no estem en la democràcia. No tenim l'aigua transparent de la democràcia. Tenim l'aigua tèrbola, molt tèrbola, de la transició. I això és el que està passant a l'estat espanyol. Hem eixit de la dictadura, però no hem arribat a la democràcia. El que tenim és una transició que s'ha quedat ahí, enquistada. El que tenim és una aigua tèrbola, molt tèrbola.